En un món ple de MP3, CDs i iPods, hi ha lloc per als discs de vinil? Què és un vinil? No ho sé. Sí, el meu tio té un. Tu alguna vegada has escoltat algun vinil? No. Ja no se sap res de tot això del vinil, ja mai sap ningú què és això i tal. Els més joves ja ni se'n recorden d'ell, però això fins ara perquè torna amb més força que mai. Les xifres canten. El 2009 la venda de CDs a Espanya va baixar un 35% i la de vinils va créixer en un 200%. N'hi ha de tot tipus, per a totes les classes, per a tots els públics. El que està clar és que el vinil torna a estar de moda i en aquesta tenda ho saben. Han obert una secció específica amb més de 2.000 títols. Per quins motius? Perquè crec que és un regal molt guapo, perquè també a nivell estètic, tots sabem que les portades són impressionants. Per regalar. Ara mateix per regalar. Jo crec que perquè lo retro en general torna a estar de moda, no? Molts discs clàssics tornen a reeditar-se en vinil i fins i tot grups actuals llancen tirades en aquest format. Però quin és el seu secret? I això, és que és 100% natural. I crec que la gravació... Estic segur que haguéssim ara un grup que està de moda, per exemple, Coldplay. Tu cuis el vinil i el CD? Senyores, no té res que veure. Mirau a les vostres golfes i obriu les capses de records perquè potser trobeu una joia. El van donar per mort i ara resulta que està més viu que mai.